precisament que la supercomputació estigui al centre d'aquest pavelló que ve de la Generalitat de Catalunya. Aquest ha sigut un any molt important per nosaltres amb la posada en marxa del Mare Nostrum 5 i la Generalitat ens ha permès fer aquesta instal·lació que té un punt artístic i conceptual, que no és tècnica, però que permet intentar explicar a la gent quina és la potència del nostre nou ordinador comparat amb dispositius com els mòbils, que és el que avui tenim aquí per tot arreu. La mostra té tres apartats. Comença pel passat, segueix pel present i mira una mica cap al futur. En el passat, la mostra el que explica és com un àbac va ser la primera manera com els humans vam tenir de calcular. Planteja una sèrie de preguntes i sobretot genera una discussió, un debat sobre de quina manera és la més ràpida per avançar. La part de present, juguem amb la sorra i fem una comparació entre la capacitat de processament de les persones, tant a Catalunya com al món, de la capacitat de processament d'un mòbil d'última generació i del nostre Mare Nostrum 5. I la darrera part, que parla del futur, intenta explicar per a què servirà aquesta màquina. I no només explica alguns dels exemples de projectes científics pels quals el Mare Nostrum 5 treballarà, sinó que a més ens fa una comparació per intentar entendre la magnitud d'això. És una manera també artística i molt fàcil d'entendre per a què destinem la supercomputació i fins a quin punt és molt més potent que el que teníem fa 2 o 3 dècades.